Em presento pels qui no em coneixeu encara. Soc la Mireia, la Innovation Manager del Packaging Cluster. Avui estaré aquí acompanyant-vos a la jornada que hem organitzat des del Packaging Cluster per vosaltres i per entendre una mica tot el que ens ve dels Next Generation. Sabem que encara no hi ha molta informació, però bueno, tot el que sapiguem, tot el que sabem i bé, pues us ho volem comentar avui. Avui tenim entre nosaltres el Xavier Lizondo i el Carles Ortiz. El Xavier ens ve d'Acció, que és el responsable de tot el, bueno, els fons Next Generation que arribaran. I ens explicarà una mica la visió des de l'Acció i la Generalitat per veure com es gestionarà. I el Carles ens explicarà diferents ajuts que van sortint o que sortiran i com participar-hi en elles i bueno, que si es necessita ajuda, pues ell està aquí, nosaltres també. I després, per finalitzar, jo us explicaré els ajuts de les AIs que estan a punt de sortir. Us explicaré una mica el detall del que sabem i del que vindrà. I deixarem el torn final de preguntes, tant pel Xavier com pel Carles o per mi. Al final farem un torn de preguntes i tothom qui vulgui pues, podrà encendre el micro o escriure pel xat el que vulgueu saber. No m'enrotllo més, comencem. Xavier, quan vulguis, tot l'escenari per tu. Hola. Bon dia a tots. Mireia, gràcies per convidar-me i us explico. Vaig a compartir pantalla. Vale. La veieu bé? Sí. Sí? Va, perfecte. Doncs vaig passant. Jo us donaré una visió genèrica molt ràpida, per qui no la tingui, que potser no la té tothom, de què va això tot el tema dels fons de recuperació europeus, què estem fent Acció també, i la meva presentació és una estructura molt fàcil d'entendre. Parlaré inicialment d'Europa, després d'Espanya, després de Catalunya i per últim per Acció, vale? El que estem fent Acció, és a dir, de la part més genèrica a la més general a la més concreta. Llavors, com a entrada, ho tinc posat fa temps, tot això ve de dues grans tendències transformadores que ja teníem abans, que no són una novetat, que és la digitalització i la sostenibilitat. Això ja existia abans. El que ens ha passat amb el Covid és que hem tingut aquí una disrupció importantíssima, sobretot és molt clara amb la part digital. Sessions com aquesta que estem fent ara són absolutament habituals a dia d'avui, però fa un any i mig no fèiem tantes d'aquestes, ni era tan evident connectar-nos cada dos per tres per vídeo. Llavors, què es va fer per part de la Unió Europea? Per part de la Unió Europea s'ha creat un instrument que es diu Next Generation EU. És un instrument temporal amb uns imports que no s'havien vist mai abans. Estem parlant de 750.000 milions d'euros. Es compara sovint amb el Pla Marshall de recuperació de la Guerra Mundial, tot i que és més gran comparat en imports actuals. Normalment es compara amb, com a percentatge de PIB, més gran que el Pla Marshall. I la idea és que l'Europa posterior sigui una nova Europa, sigui una nova generació d'europeus, més resistents, més ecològica, més digital, etc etc. Si mireu a la dreta, estan els 750.000. No ens oblidem que també existeix el marc financer plurianual, que podríem dir que és el pressupost estàndard de la Unió Europea, que es fa 7 anys vista i que també és un import encara més gran, de fet. Com s'articula el Next Generation? Next Generation EU consta de diferents instruments. Quedeu-vos amb la idea de que els més importants són dos. El mecanisme de recuperació i resiliència, que és entorn al 80, al 90%, la meitat del qual són ajuts directes i l'altra meitat són préstecs, i el segon és el REACT-EU. REACT-EU està més centrat en resposta més de curt termini contra la pandèmia. Aquí entren coses com temes del sistema de salut, compra de vacunes, temes de formació, temes d'ajuda als treballadors, etc. La Unió Europea, per posar això en marxa, va demanar als estats membres que presentessin les seves propostes i, a part de moltes altres coses que no detallaré, sí que va dir que era obligatori que hi hagués un mínim d'un 30% d'inversions i reformes en transició climàtica i un 20% mínim en transició digital. Són els dos grans vectors.
A Espanya se li va fer una assignació de 140.000 milions d'euros, la meitat en subvencions i la meitat en préstecs, que no s'han demanat encara, de fet. És el país número 1 receptor de fons de recuperació, pràcticament igual que Itàlia, i ja seguits a molta distància per països com França, Alemanya o Polònia. Hi ha països que, de fet, encara ni tan sols han presentat el seu pla, algun dels que tenen imports més petits. Com és el Pla d'Espanya? El Pla d'Espanya es diu Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, també conegut com Espanya Puede. Hi ha un document totalment públic a la web de la Moncloa i s'articula amb quatre eixos, que són els dos que ja hem comentat, més el de cohesió social i territorial i el d'igualtat de gènere. Aquests quatre eixos donen lloc a 10 palanques i 30 components. Ho dic amb aquestes paraules perquè és la nomenclatura que estan fent servir habitualment sempre i és important que ens sigui familiar. Té un 40% orientat a transició verda i prop d'un 30% orientat a transició digital, és a dir, més del mínim que es demanava. Com es reparteixen els 70.000 milions d'euros? Repeteixo, de la part d'ajuts directes. Doncs la partida més gran, que de fet des d'Acció, que estem al servei de l'empresa, és la que més toquem, és la palanca número 5, que és modernització i digitalització del teixit industrial i de la PYME, temes de turisme i d'emprenedoria. Aquesta és la part més gran. N'hi ha d'altres molt importants també, com l'agenda urbana i rural, lluita contra la despoblació, que és la número 1, infraestructures i ecosistemes resilients, la número 2, amb 10.000 milions d'euros, transició energètica. N'hi ha d'altres que són més internes o més de tipus reformes i més de l'administració, com l'administració pel segle XXI, o seria també un exemple la modernització del sistema fiscal, etcètera, etcètera. Després hi ha la part de ciència i innovació, aquí s'estan fent coses sobretot a través d'organismes com CEDETI, la part d'educació, nova economia de los cuidados, etcètera. Aquestes components s'articulen en 212 mesures, de les quals 110 són inversions i 102 són reformes. Reformes acostumen a ser coses més estructurals, com el que us comentava de l'administració del segle XXI o com a la part de reforma del sistema fiscal o determinades reformes de temes que afectin a les empreses o de normatives, etcètera, etcètera. Aquestes i algunes que ens interessen particularment, Hi ha una part d'aquests components que són molt transversals. Aquí estaríem tota la part de l'esquerra, tot el que són renovables, infraestructures elèctriques, reciclatge, circularitat, etc. Per una altra banda, cap a la dreta, hi hauria tota la part de formació, com es diu, tota la part de digitalització de la PYME, etc., etc. I després, a tota la part de ciència, estratègia nacional d'intel·ligència artificial, etc. I sobretot, la número 5 que us deia, que és la política industrial i l'impulsar la PYME. Aquestes en concret, la 12 i la 13, que són les que més mirem nosaltres, a la 12 hi hauria la part que us comentava, per exemple, particularment interessant, de projectes tractors en competitivitat i sostenibilitat, la part de residus i economia circular, seria l'eix de la part de transició verda, I a la 13 hi hauria la part d'emprenedoria, creixement, digitalització i innovació, importantíssim, i temes d'apoi al comerç i internacionalització. Com funciona això en quant a calendari? Doncs Espanya ha rebut ja 9.000 milions d'euros, que va ser durant el mes d'agost. Li queden 10.000 més que ha de rebre abans de final d'any. I a partir d'aquí, els estats membres tenen dret a demanar diners a Europa dos cops a l'any, prèvia justificació d'haver assolit les fites i objectius amb els quals s'havien compromès. És a dir, dos cops a l'any és com si fessin l'examen i poden rebre nous fons d'Europa. Dir-vos també, perdoneu, en quant a calendari, que tot ha d'estar assignat abans del 31 de desembre de 2023. Però el desenvolupament dels projectes es pot allargar fins al 2026. És a dir, 31 de desembre, el govern de cada país ha d'haver distribuït d'alguna manera tots aquests fons. No pot allargar-se més.
Un altre tema, els PERTEs. Què són els PERTEs, que haureu sentit a parlar? Al principi semblava que l'únic que hi havia serien aquests PERTEs, que són els projectes estratègics de recuperació i transformació econòmica, i són grans instruments transformadors de sector. El PERT és el primer instrument que es va anunciar del Next Generation i aquí va sortir bastant, va haver bastant en renou d'empreses dient que això seria només per les empreses grans, que això no arribaria a les pimes, etc, etc. Però al final és només un dels instruments. El que es pretén en aquest cas és transformar tota una cadena de valor. L'exemple que tenim fins ara únicament és el PERT BEC, que es diu Vehicle Elèctric i Connectat. Es va presentar el juliol. A poc a poc es van anar aterrant coses, però encara no s'ha definit del tot. És a dir, hi ha una presentació de quines són les grans línies, però no hi ha un detall de com presentar-se o com funciona amb exactitud. Sí que estem veient que hi haurà diverses coses. Per una part, alguns macroprojectes, per exemple, s'ha parlat molt de la gran fàbrica de bateries. L'altre dia, una presentació del Ministeri, deien que parlaven de que segurament hi hauria dos o tres projectes de fàbriques de bateries. És a dir, s'està treballant, diria ara, amb la hipòtesi de que no sigui un únic PERT guanyador, sinó que hi pugui haver diversos. Mai no serà un gran grup. I també, dins del paraigües, podríem dir, d'aquest PERT, el que s'està fent és diverses convocatòries més petites que van... diguem, dins del paquet, per dir-ho d'alguna manera. Per exemple, si veieu aquí, el tercer trimestre, el juliol, es va publicar el PTAS, el Plan Tecnològic d'Automoció Sostenible, del CEDETI. Doncs ho considerem part del PERTE. Ajuda a actuació integral sobre la cadena de valor. Ha de sortir el quart trimestre. Com es diu? Els plans MOVES, el MOVES 3 que es va publicar uns dies i els MOVES singulars. En un cas és per projectes de desenvolupament de temes relacionats amb vehicle elèctric i recàrrega elèctric, en l'altre és purament per compra de vehicle elèctric i aquí poden entrar tant els particulars com les empreses com les pròpies administracions i per instal·lació de punts de recàrrega. Tot això també es considera part del PERTE. Propers passos. Estan anunciats uns 6 o 7 PERTEs, s'ha sentit a parlar. Sembla que els propers seran alimentació i salut. No sé exactament en quin ordre. Val? Alimentació, seguríssim que pot ser un sector importantíssim en el vostre cas. Què més? Les manifestacions d'interès o MDIs. Manifestacions d'interès es van publicar sobretot durant la primavera i es tractava d'escoltar tots els actors implicats de cara a quan sortissin convocatòries que tinguessin sentit, que tinguessin impacte, que estiguessin ben articulades. No entraré a explicar-ho en detall, ara mateix no en tenim cap que estigui activa, diria. Per últim, convocatòries. Convocatòries ja publicades. Estan sortint convocatòries. Nosaltres les recollim totes a la pàgina web d'Acció. És una manera d'estar al dia. I el que fem és que fem una fitxa. Sempre fem el mateix model de fitxa, de manera que ho podeu seguir de manera fàcil. No entraré perquè el proper ponent, el Carles Ortiz, parlarà més de coses a les quals presentar-se ara mateix i no voldria trepitjar-li a la seva ponència. Número 3, Next Generation Catalunya. Catalunya, què hem fet des de Catalunya? Doncs des de Catalunya el que es va fer per part de la Generalitat és des del primer moment, i estic parlant de fa un any, d'octubre de 2020, ser molt actius, sobretot en la part d'identificació de projectes. Es va fer una crida a les empreses a que presentessin els seus projectes amb un model de fitxa, que al final era una fitxa informativa, ¿vale? És a dir, no era una presentació formal, per saber que s'estava movent, que s'estava cuinant, que estaven fent les empreses catalanes. Es va establir una estructura també amb uns eixos bastant semblants als d'abans, ¿vale? Amb 11 missions, economia per la vida, transició ecològica, transformació digital, societat del coneixement i uns vectors transversals. No entro en el detall. Es van recollir més de 1.000 projectes, aquesta és la part important, i a partir d'aquests 1.000 projectes es va fer un procediment bottom-up, és a dir, dels projectes es van extreure grans línies i es van identificar 27 projectes emblemàtics, que diem. Això és un document també totalment públic, es pot trobar per internet en PDF sense cap problema.
Aquests 27 projectes emblemàtics són els que la Generalitat de Catalunya va presentar el mes de febrer al govern espanyol com la seva proposta de en què hauríem d'invertir els diners del Pla de Recuperació Europeu. Quina és la situació a dia d'avui? La situació a dia d'avui és que tot el que s'està fent per part d'organismes de l'Estat. Sí que es va anunciar el mes de juliol per part del govern Sánchez que el 55% dels fons del 2021 gestionarien les comunitats autònomes, però de moment l'únic que s'està fent per part de comunitats autònomes seria casos com el del Moves 3, que el va publicar a Catalunya l'ICAEN, l'Institut Català de l'Energia, que el que s'està fent és gestionar únicament, però no decidir cap a on volem que vagin a parar aquests diners. Llavors, des d'Acció també estem recolzant alguns d'aquests projectes i els altres des de diferents departaments, de moment intentant que es presentin a convocatòries, sobretot quan tingui sentit els PERTES que us deia abans, d'organismes estatals, però també, per què no, pensant si a mitjà termini hi haurà una possibilitat de rebre ajuts directes des d'aquí. Estem parlant sempre aquí de consorcis, aquests projectes. Un exemple que tinc aquí seria, per exemple, el de la proteïna alternativa. Proteïna alternativa seria un cas que ens agrada especialment el plantejament perquè és intentar potenciar des de l'administració una tendència que es veu molt clara de consum, una tendència molt clara d'innovació a través d'un sector com és el sector agroalimentari, que és potentíssim a Catalunya, que té la capacitat animar-lo a entrar en noves tendències i animar-lo a entrar en temes d'innovació, més que dirigir tot això a salvar sectors que no funcionen o a salvar coses que no tenen un futur que estigui clar. Per últim, punt 4, Acció. Nosaltres volem ser la porta d'entrada als projectes empresarials. Remarco molt la part d'empresarials. Next Generation no és només per empreses. Next Generation és per empreses, per ciutadans, és a dir, persones físiques, pot ser per ajuntaments, pot ser per associacions, pot ser per comunitats autònomes, hi ha de tot. Nosaltres ens centrem en la part empresarial. A dia d'avui hem habilitat un espai a la web, tenim també una bústia que es diu Reactivació. Estem fent fitxes a resum de totes les convocatòries que s'estan publicant. Això ho actualitzem a diari, la pàgina web. Principalment veu del que es publica per part del Govern Central del Pla de Recuperació, però també revisem a diari tant el BOE com el Diari Oficial de la Generalitat. Donem suport tècnic, suport institucional i fem també webinars informatius. Estem muntant també és un equip del qual jo soc el responsable, que el que fem és identificar projectes, com us he explicat, difondre informació veraç i oportunitats, ajudem a articular consorcis. Aquí és particularment important per nosaltres la feina dels clústers. De vegades ens trobem empreses que per una determinada convocatòria és obligatori formar un consorci, o de vegades ens trobem empreses que estan treballant en una temàtica determinada i necessiten socis. Doncs els clústers amb això ens poden ajudar moltíssim. I per últim, també acompanyar convocatòries. Acompanyar convocatòries volem dir ajudar a identificar les convocatòries més adequades, ajudar a l'empresa a orientar una mica com fer-ho o què no fer. I també estem fent una feina molt activa d'avisar les empreses quan es publiquen convocatòries que pensem que poden tenir encaix amb el seu projecte. Els 1.000 i escaig projectes que tenim ara mateix, cada cop que surt una convocatòria que veiem que té sentit, el que fem és que avisem per e-mail a les empreses i dir, ei, atenció, s'ha obert aquesta convocatòria, per si fos del vostre interès presentar-vos. I res més, això seria tot per part meva. Si no, crec que voleu fer les preguntes al final, no? O si voleu fer... Sí. Gràcies, Xavier. Farem les preguntes al final i així tindrem temps per tots per fer les presentacions. Recordeu-vos als ponents que aquestes presentacions al final de la sessió les tindreu, us les enviarem i així tots els links que el Xavier ens ha anat ensenyant a la seva presentació els podreu agafar. Bé, una mica després d'explicar en quina situació estem amb Next Generation, donem pas al Carles, que ens explicarà més, com ha dit el Xavier, a la web d'Acció podem trobar les convocatòries, però el Carles ens explicarà quines
com a empreses hi podem accedir, no? I com fer-ho i de quina manera, i una mica exposar una mica què es farà i com es pot fer, no? Així que, Carles, quan vulguis començar, el plató és teu. Estàs amb el micro... Ara sí. Cap problema. Bueno, moltes gràcies a... Primer de tot, moltes gràcies a tots i al Cluster Packaging per donar-nos aquesta oportunitat de poder-vos fer 5 cèntims de les oportunitats que es brinden dins aquest nou gran programa dels fons de Next Generation. Llavors, us començo a compartir la pantalla. Digueu-me si ho veieu. Veieu la presentació? Sí, perfecte. Vale, perfecte. Vale, el primer que volíem fer era un petit marc de què tenim a dia d'avui, vale? I quines són les oportunitats de finançament públic que hi ha. Com sabeu, ja, diguem-ho així, ja tenim tres grans palanques. Per una part, hi ha tot el que seguiria les deduccions fiscals, vale? Per a remés de mesí. Després tenim les ajudes públiques directes, que és on podem englobar tot aquest nou programa del Next Generation. I per últim també hi ha un altre instrument, que són les bonificacions de personal investigador. Aquest primer i tercer us els explico molt breument, vale? Però que tingueu en compte que són instruments que una de les oportunitats que brinden és que poden ser compatibles també amb les ajudes. Per tant, bueno, és una forma d'optimitzar totes aquestes inversions que les empreses estan duent a terme. A veure si... Va, perfecte. Deduccions fiscals, al final, és un instrument. En aquest cas, és l'instrument més utilitzat a nivell empresarial. Vale? En aquest cas, aplica directament a l'impost de societat sobre el resultat que té l'empresa. Doncs, la quota íntegra ajustada positiva que hagi d'abonar, doncs, té l'oportunitat de generar una deducció d'un 50% sobre aquesta FIAP. Vale? Aquí és important tenir en compte que són ajudes, bueno, això és un instrument que és de lliure aplicació, qualsevol tipus de sector, i que no entra en competitivitat com podria ser les ajudes, que hi ha un pressupost, es presenten X projectes i es financen un percentatge, doncs en aquest cas les empreses doncs, directament poden aplicar aquestes desgravacions fiscals. Vale? És important, dins del món de les desgravacions, que es tingui en compte que és I+D, que és innovació tecnològica, perquè les condicions o el percentatge de desgravació que es pot aplicar canvia molt. Vale? I a mi sempre m'agrada dir que la innovació tecnològica, per dir-ho d'una forma, és una novetat subjectiva, és a dir, és incloure o desenvolupar doncs, un nou producte, un nou procés que sigui innovador per la pròpia empresa, és a dir, que hi hagi una novetat subjectiva. I més d'ella parlem d'una novetat objectiva, ja parlem doncs, de temes de l'estat de l'art, del mercat, etc. A nivell d'I+D, la desgravació doncs, és un 25% sobre la mitja de despesa dels dos anys anteriors i un 42% de l'excés d'aquesta mitja, és a dir, que es fomenta que s'inverteixi doncs, anualment més en I+D+I i, per tant, tens una desgravació major. En innovació tecnològica, directament, és un 12% sobre les despeses que tens en el desenvolupament d'aquests projectes. Vale? A nivell de bonificacions a la Seguretat Social, també és un instrument molt, molt, molt interessant. En aquest cas, és un instrument que aplica directament a la Seguretat Social i el que et permet és tenir una bonificació del 40% sobre l'apartat de contingències comuns de les quotes a la Seguretat Social. Vale? I això, a grosso modo, de forma general, pues, acaba sent sobre un 9,8, un 10% del salari brut per l'empresa. Vale? Un tema, bueno, s'ha de tenir en consideració doncs, certs factors. No tothom es pot aplicar aquestes bonificacions, sinó han d'estar els treballadors inclosos dins uns grups de cotització, l'1, 2, 3 i 4. Vale? S'ha de garantir que més d'un 85% del seu temps s'està realitzant projectes d'I+D+I. Vale? La gràcia de les bonificacions vers les deduccions fiscals és que pot ser per projectes per tercers. Aquí també la gent que estigui desenvolupant o les empreses que desenvolupen projectes per tercers doncs, també poden aplicar aquestes bonificacions. Vale? En cas que hi hagi una bonificació que excedeixi doncs, 10 persones, 10 persones o més, en aquest cas sí que es requereix que hi hagi un informe motivat
¿vale? Que s'ha de tramitar a través d'una certificadora, etc. I un altre factor important és que si vols tenir compatibilitat entre les desgravacions fiscals i les bonificacions, l'empresa ha de disposar del segell PIME Innovadora. Per aquestes mateixes despeses d'aquest personal no et podries aplicar deducció si ja t'apliques bonificació en cas que no disposis d'aquest segell. ¿Vale? El segell de PIME Innovadora es pot obtenir de diverses formes. Us faig res, 5 cèntims, eh? Però si es disposa d'una patent, si es disposa de certificacions, perdoneu, de l'informe motivat d'algun projecte, o si s'ha obtingut alguna ajuda, doncs, tipus CD, tipus ID, etc. Igualment, doncs, certes certificacions d'Enor, de PIME Innovadora, etc. ¿Vale? Llavors, no entrarem molt dins del camp de les ajudes i en concret del Next Generation, no entrarem molt en detall, que el Xavier ja ho ha explicat amb molt detall i segur que amb molt més, molt més contingut que us el puc explicar jo, però sobretot el que sí que heu de tenir en compte és que tenim aquests 4 eixos transversals, que són el de transició ecològica, transformació digital, cohesió social i territorial i igualtat de gènere. I amb aquests 4 eixos, diguem que és on s'articulen totes les ajudes que s'aniran obrint durant aquests propers 2 o 3 anys. ¿Vale? El que volia fer 5 cèntims és important perquè molts cops ens pensem que són ajudes que s'obriran de nou tenint en compte pues, aquests fons, i en part és veritat, però com podeu veure aquí a l'esquerra, a part d'obrir-se noves ajudes molt focalitzades en aquests eixos estratègics i palanques, ¿vale? També aquest instrument el que està permetent és afegir o donar-li, per dir-ho així, partides pressupostàries a ajudes públiques que ja són tradicionals, pues, típiques convocatòries pues, del CEDETI, de l'IDAE, etc. Pues, el que està permetent és que tinguin una partida pressupostària major. Per tant, no oblidem, no només ens fixem, després ja ho comentarem més en detall, però no només ens fixem en aquestes noves ajudes que s'estan obrint, sinó també pensem en les que hem tingut aquests últims anys, perquè pot ser una altra via per accedir a aquests fons. Vale? En aquest cas, volia explicar dos principals instruments, a part d'acció, lògicament. Tenim l'ICAEN, tenim moltes entitats que gestionen aquest tipus de fons, però sí que és veritat que n'hi ha dos particularment que tant han vist, per una part, incrementat el pressupost per convocatòries que tenien obertes, ¿vale? Com que n'han obert de noves. Per exemple, el CEDETI, el Centre de Desenvolupament Tecnològic Industrial, que al final és el principal instrument o entitat de gestió de projectes o de finançament de projectes de remes de mesia a nivell estatal. En aquest cas, doncs, a part de poder reforçar les seves línies actuals, doncs, n'han pogut obrir altres, per exemple, el Programa Tecnològic Aeronàutic, el PTAI, o el Programa Tecnològic d'Automoció Sostenible. Vale? En concret, aquests ja estan tancats. Això és una cosa que sí que les empreses han d'estar molt alerta de quan es van obrint aquesta tipologia de convocatòries, perquè habitualment tenen una data de presentació i finalització de les sol·licituds. ¿Vale? En el cas de NISA, per qui no la coneixi, és Empresa Nacional d'Innovació S.A. En aquest cas, el seu tipus de finançament i el que solen fer és un cofinançament a les inversions que les empreses han de dur a terme a través de préstecs participatius. ¿Vale? És important tenir en compte que el préstec participatiu no vol dir que l'empresa formi part directament de la societat o de l'accionariat de la societat, però sí que és veritat que segons els resultats de l'empresa durant aquell temps que està retornant al préstec, doncs el seu tipus d'interès és major o menor. ¿Vale? En aquest cas, han obert 2 noves línies, una que és Agroimpulso, que està molt focalitzada a la digitalització del sector agroalimentari, i una altra que és la convocatòria d'emprendedores digitals, que a més ja s'ha definit més o menys el pressupost que tindrà, que és sobre uns 51 milions d'euros en els propers 3 anys. ¿Vale? Llavors, us presento una de les ajudes que tenim a dia d'avui obertes, ¿vale? Que és el Pla de Modernització de Màquina i Herramienta per les petites i mitjanes empreses.
Aquesta és una convocatòria que sobretot s'ha focalitzat per donar una mica de reforç a les empreses que els ha afectat directament, doncs, la crisi del Covid, vale? I llavors totes aquelles inversions en màquines d'herramienta, doncs, màquines d'arranc de viruta, de formació metàl·lica, molt, molt focalitzat, és veritat, al sector metal·lúrgic o siderúrgic, doncs se poden obtenir unes certes subvencions per a aquestes inversions en nova maquinària. ¿Vale? Què ha de ser? Pues bàsicament ha de ser per ampliació de la seva capacitat productiva, diversificació de la producció, pues, en nous productes i modificació essencial del procés general de producció actualment que tenien. ¿Vale? En aquest cas, el pressupost de la convocatòria són uns 50 milions d'euros, on les subvencions no és que siguin molt, però són molt benvingudes per les empreses que han de dur a terme aquestes inversions. Doncs les petites empreses poden obtenir un 20% de subvenció de les inversions que realitzen, mentre que les mitjanes poden arribar al 10% de subvenció sobre les inversions. Tenir en compte, doncs, que l'import màxim per màquina no pot ser més de 175.000 euros i l'import per empresa no pot ser més de 300.000 euros de l'ajuda. Vale? Aquesta tanca d'aquí un parell de setmanetes aproximadament, el dia 2 de novembre. Per tant, és important, això sí, que sempre estigueu més o menys alerta de quines ajudes es van obrint. Una altra ajuda que volia destacar és, de pròpia manera, és del CEDETI. Com us comentava, hi ha ajudes tradicionals que el que hem vist és reforçat, doncs, els seus pressupostos. Aquesta podria ser una. Vale? Aquesta, la gràcia d'aquesta convocatòria, per dir-ho així, és que està oberta tot l'any, amb el qual no hi ha aquella presa de que la data de sol·licitud es finalitzi en un mes, en 3 setmanes, sinó que sempre es pot anar presentant durant el llarg de l'any. No hi ha cap problema. Important, aquestes són, bàsicament, són ajudes que van molt focalitzades al desenvolupament, la I+D d'un nou procés productiu, producte o servei. Vale? Pot ser una empresa o poden ser vàries i es poden subcontractar, bueno, a tot tipus d'empreses i centres tecnològics. És a dir, és una convocatòria molt oberta a tot tipus d'activitat. Vale? La duració del projecte, això sí, ha de ser d'un a 3 anys i el pressupost mínim són 175.000 euros, on el CDT et finança un 75 o un 85%. I aquest finançament és diguem, té dos, té, bueno, s'articula a través de dos fórmules. Per una part, a través d'un tram no reembolsable, és un préstec tou d'un 0% d'interès fixe, vale, més Euribor, que es fixa a la data d'assignatura, i després tenim un tram no reembolsable, que és, al final és la part de subvenció, que va entre un 20 i un 33% segons la tipologia. Després, si voleu, puc entrar una miqueta més en detall. Vale? Segons la tipologia d'empresa. Vale? I després aquesta és una convocatòria que ja es va tancar la setmana passada, però bueno, com que m'ha semblat molt interessant poder-vos-la explicar, perquè aquesta, en aquest cas, està molt focalitzat a temes de digitalització, intel·ligència artificial, que sempre, pues, a tots els sectors d'alguna forma els hi pot aplicar. Vale? En aquest cas són projectes que es diferencien molt entre investigació industrial i desenvolupament experimental. Vale? Hi ha tot un conjunt de tecnologies al final de digitals que es podien ubicar. Vale? I és important saber, pues, que els projectes d'investigació, pues, anaven d'un mínim de 500.000 fins a un màxim de 10 milions d'euros i els projectes de desenvolupament experimental de 300.000 euros a 5 milions d'euros. Us l'explico perquè aquesta ja hi va haver l'any passat i se suposa que serà una convocatòria recurrent. Vale? Aquí el seu tipus de la seva característica és una subvenció i segons la tipologia d'empresa i segons la tipus d'activitat, si és investigació o si és desenvolupament, doncs té uns trams de subvenció més o menys alts. Vale? Llavors, jo sobretot el que em volia focalitzar és en com optimitzar aquestes inversions tant d'I+D+I com d'incorporació de nova tecnologia a través de maquinària, etc., que han de fer les empreses. ¿Vale? I per fer-ho, volia ensenyar-vos un exemple molt, molt, bueno, crec que és molt, molt visual. ¿Vale? Aquest seria la combinació entre unes deduccions fiscals i un projecte CDT, l'habitual, un PID. ¿Vale? Imaginem-nos una pime, ¿vale?, que tingui un pressupost d'uns 250.000 euros, vale? I aquí tenim també l'escenari sobre una gran empresa de 250.000 euros. Com podeu veure, el tram no reembolsable és diferent. El CDT per una pime és un 30%, mentre que per una gran empresa és un 20%.
En aquest cas, ja no entro, ja no considero el préstec com a tal, com a retorn, sinó directament el tram de subvenció d'aquests 250.000 euros en una pime són 56.000 euros i en una gran empresa serien 37 i l'estalvi fiscal, com que el projecte és catalogat com a I+D, aniria entre aquest 25 i 42%. ¿Vale? Aquí, si us fixeu, l'interessant és al final el percentatge d'estalviament que podem tenir. Estem parlant sobre un 49, un 50%, a un 45 una gran empresa. Amb el qual és molt important que les empreses optimitzin aquestes inversions utilitzant tots els instruments que l'administració pública ens posa al nostre abast. ¿Vale? I per últim, ja només donar certes recomanacions que ens sembla interessant per accedir a aquestes ajudes. El primer, lògicament, és definir molt bé quines prioritats i necessitats tecnològiques té l'empresa. És a dir, una cosa que en algun cop ens hem trobat i que crec que no és l'estratègia que han de seguir les empreses és adaptar la seva estratègia o les seves prioritats segons convocatòria. Això no té cap sentit. És a dir, el que s'ha de fer és les empreses han de tenir molt clar quines són les seves prioritats tecnològiques i, en base a això, pues, analitzar quines fonts de finançament poden accedir. ¿Vale? Per tant, definim una fulla de ruta. En aquest cas, podem definir-ho segons el NextGen, però totes les ajudes i altres instruments que tinguem al nostre abast. I això, al final, que ens permet és obtenir pues, uns millors rendiments, limitar els riscos, etc. Aquí, doncs, com sempre, es pot utilitzar doncs, consultores com som nosaltres o a través d'acció, etc. Vale? Perdoneu. Llavors, el que sí que us podem aconsellar és que hi ha d'haver una vigilància molt constant de totes aquestes noves ajudes que s'estan obrint. Perquè ens hem trobat, per exemple, a l'agost es van obrir certes convocatòries amb només 2 o 3 setmanes de temps per presentar la sol·licitud, el qual limita molt que les empreses hi puguin accedir. Per tant, és important analitzar molt bé quines ajudes, definir molt bé quins projectes i llavors, quan ho tingueu tot ben preparat o que estigui ben definit, serà molt més ràpid poder accedir o presentar les sol·licituds. Vale. Com us comentava, l'optimització de tots aquests instruments és la clau per realment tenir un impacte econòmic el més baix possible a nivell d'inversió per a la pròpia empresa. És a dir, cal utilitzar tots aquests instruments de finançament que l'administració ens posa a la nostra abast. Vale. És important pues, activar totes les redes d'influència de les organitzacions. Lògicament, pues, el Cluster Packaging és un exemple. Són tot un conjunt d'entitats que poden fer, tant a nivell de consorcis com de forma individual, donar-vos suport per poder accedir a aquest finançament. I per últim, pues, no oblidar que moltes ajudes existents que ja teníem tradicionalment tenen una major dotació. Per tant, no només ens fixem en aquestes noves ajudes del NextGen que es van obrint, sinó també en aquelles ajudes que han vist reforçat les seves partides i, per tant, és una bona forma d'accedir-hi. Vale? Bueno, aquí teniu una miqueta les meves dades, ja us presenta... Bueno, ja, a veure, ja us compartirem la presentació a través de la Mireia. Perfecte. Gràcies, Carles, per la presentació. I bé, ara vinc jo a fer-vos la presentació del clúster. Comparteixo pantalla. A veure... Bé, crec que ja la veieu. Bé, pues, avui hem vist una mica, us poso un context, el Xavi ens ha fet una visió general del Next Generation i com s'estan actuant les diferents línies. El Carles ens ha explicat algunes línies que es poden accedir a través de les empreses mateixes, CDTIS i altres convocatòries a nivell espanyol. I després dir-vos que amb els clústers tenim altres línies que hi podem anar com a clústers i amb empreses representants, o sigui, empreses que formen part dels clústers, altres ajuts per la innovació. Llavors, el clúster està certificat a les agrupacions empresarials innovadores i en breus trauran una nova convocatòria.
Què són les AIs? Pues això, són unes ajudes anuals que el que fan és ajudar a les empreses o a la gent, bueno, a ajudar a les estratègies d'innovació i competitivitat empresarial per desenvolupar diferents accions d'innovació. Les característiques dels projectes d'aquests ajuts són, va dirigit a empreses que formen part de clústers, clústers que estiguin acreditats per les AIs, és a dir, el clúster som una de les entitats acreditades, no tothom ho és, això s'ha de saber. Després també els projectes han d'estar relacionats directament amb la indústria connectada, amb la indústria 4.0. Hi ha una... Aquests tipus d'ajuts són per fer projectes en cooperació, com deia el Xavier, actualment el que s'està incentivant és fer ajuts en col·laboració, en cooperació, no? Llavors, aquests ajuts serveixen per poder fer projectes d'innovació amb cooperació amb diferents empreses. Per tant, una de les característiques que ens posa les AIs és que hi hagi una participació mínima d'un 30% de PIME i com a mínim en cada projecte hi hagi dues empreses que formin part, no cal que sigui del packaging cluster, però que sí hi hagi que formi part d'alguna entitat acreditada per les AIs. Les temàtiques que es poden subvencionar a través de les AIs són les següents. Són aplicacions de gestió dins de l'empresa, de la indústria, manufacturera sobretot, que es presentin noves solucions de negoci d'intel·ligència o plataformes col·laboratives, sempre que hi hagi una part d'innovació dins del sector o dins de l'empresa. Després, per altra banda, altres temàtiques són comunicacions i tractaments de dades, és a dir, tot el que sigui digitalització de la cadena de valor, ficar IoT a nivell de producció, que és un manteniment preventiu de les maquinàries, anàlisis de processos, temes logístics, tot involucrat, com us deia, amb la indústria connectada. I altres coses que també, temàtiques que també són molt valorades per les AI són els processos de fabricació, com poden ser la fabricació additiva, que aquí entra tot el tema d'impressió 3D, robòtica avançada, sensors i tot el que, tot el que engloba tots aquests temes. Aquests són, diguéssim, les temàtiques que es poden subvencionar. Cada una d'aquestes aplicacions té 5 punts dins de la valoració del projecte. I després, a part de tenir, diguéssim, les temàtiques, tenim la tipologia de projectes, que poden haver-hi de dos tipus. Uns que siguin més, que es quedi, diguéssim, a la part inicial del projecte, és a dir, fer un estudi de viabilitat de la innovació que es vulgui instaurar, o, per altra banda, el desenvolupament de l'activitat, diguéssim, més ficar-ho a mercat una prèvia que ja s'ha fet, no? Llavors, els percentatges, veieu que aquí hi ha entre un 50 i un 70% d'intensitat d'ajuda. El que no us he dit és que són ajudes a fons perdut, és a dir, a l'empresa el que se li subvenciona és a fons perdut. Aquesta ajuda normalment es rep prèviament en començar el projecte, a tenir en compte que si després no es fa el projecte aquests diners s'han de retornar. Però els diners, és una de les poques convocatòries que es rep els diners abans de començar el projecte i les intensitats varien segons la puntuació del projecte i segons si és una pime, si és una gran empresa, qui participa dins del projecte. Llavors, com us deia, de tipologia de projectes tenim dos, estudis de viabilitat, que entrarien tots en anàlisis de projectes en una fase prèvia i després també desenvolupament d'activitats innovadores, que seria investigació més, fer un desenvolupament experimental, fer les proves pilot i tot això entraria en aquesta segona part de tipologies de projectes. Informació important. Com us deia, són unes subvencions que són a fons perdut i llavors hi ha uns gastos elegibles, no?
El que aquí es subvenciona bàsicament són les hores de personal, que sobretot és important que els grups de cotització d'aquest personal estiguin en 1, 2 o 3, que aquest personal tingui titulació reglada, sobretot important que sigui a partir d'FB superior o universitat, reglada, ho remarco perquè és important. I després també es pot subvencionar serveis de consultoria o assistència. I la subcontractació per servei, no per empresa, són fins a 1.500 euros, 15.000 euros, perdó, que ja fico zeros on no toca, 1.500 euros, i si no s'han de demanar tres pressupostos, és a dir, el dels tres pressupostos és un tema d'explicar el per què vols fer una subcontractació d'un servei i per què el preu és tan alt, i llavors s'ha de presentar tres pressupostos i fer una mica d'explicació. Per tant, si a ser possible, fer subvencions fins a 15.000 euros per empresa o consultora que aportin al projecte. L'ordre de magnitud dels projectes. Ara, l'AI és la segona convocatòria que treu aquest any. Es preveu que cada any vagi augmentant la magnitud de l'ajut, bueno, dels ajuts que treguin. Aquesta convocatòria, que sortirà en breus, que encara no ha sortit, però sortirà, és de 23 milions d'euros. L'anterior, que va ser el març, si no recordo malament, va ser de 8 milions. Per tant, anem a un augment. Com deia el Carles i el Xavier, potser no hi haurà noves ajudes, però sí que les ajudes que tinguem augmentaran l'import de subvenció. Ara estem en un moment molt, molt àugid des dels clústers, perquè tenim aquests ajuts que creiem que són importants i que totes les empreses que formeu part del clúster podeu accedir en aquestes. La magnitud, això que us comentava, segons les bases anteriors, hem fet projectes fins a 400.000 euros per projecte. En els últims consorcis han sigut entre 100.000 i 300.000 euros per consorci, depenent de la quantitat d'empreses que hi hagin, depenent de la magnitud del projecte i també... Són projectes curts, normalment durant uns 9 mesos, per tant, és un import bastant elevat en el que pel poc temps que hi ha per fer el projecte. Llavors, com abans us comentava, com a mínim han d'haver-hi dues empreses involucrades en el projecte i un clúster també. Preveiem que en breus, si no aquesta setmana, la que ve, o molt, molt, molt en breus, no sabem data exacta, però sortirà la convocatòria i tindrem un mes aproximat per fer la presentació d'aquests projectes. I llavors, tots els que tingueu alguna idea de projecte, tingueu coses en ment, doncs estaria bé que ens ho expliquéssiu, posar-vos en contacte amb mi o amb algú del clúster per explicar el projecte o per explicar idees que tingueu per veure si en aquesta convocatòria o en properes poder intentar anar a aquesta subvenció. I mirar també el detall del projecte i veure si té encaix o no en aquesta. Encara, com us deia, encara no han sortit, no ha sortit la convocatòria, però sí que tenim informacions de com serà aquesta convocatòria, perquè al final hem passat de 8 milions a 23, és a dir, s'ha més de duplicat el pressupost per fer aquest projecte. Llavors, el clúster, doncs... fins ara havia d'anar a un 10% com a mínim del projecte. Què passa? Que si anem a convocatòries, si l'ajuda és més gran, els projectes que es duran a terme també seran més grans. Llavors, hi haurà segurament la possibilitat de que aquest 10% baixi al 4%. Per tant, podrem fer més projectes amb menys hores impartides en cada projecte, però alhora... seran projectes molt grans i que des del clúster tindrem un risc important com a líders de projecte. Llavors, com a novetat d'aquest any, és que el clúster, sobre,
sobre l'ajuda rebuda de cada un dels projectes, es facturarà un 7% a cada soci participant en el projecte per poder tenir una mica de marge per qualsevol cosa que pugui passar en qualsevol dels projectes, que no ha d'haver-hi cap problema, però bueno, al final les nostres hores són limitades també. Que hi hagi una rebaixa del 4% d'hores és important, però el clúster també invertirem unes hores que també s'han de poder imputar d'alguna manera. Llavors, es prioritzaran els projectes que estiguin alineats amb les ajudes. Com us he comentat, està molt enfocat en la industrialització, indústria 4.0, digitalització. Llavors, des del clúster farem una preavaluació de tots els projectes que tingueu, perquè no tot es pot presentar i les convocatòries, com bé veieu aquí, aniran creixent fins al 2023, que és quan s'acaben tot el tema dels Next Generation. Llavors, pues, a mesura que vagi avançant, pues anirem veient quines són els projectes que tenen cabuda dins del projecte. Sobretot, insisteixo, que siguin tecnologies d'indústria 4.0, que siguin rellevants, que els projectes siguin en col·laboració, on hi hagi robòtica, on hi hagi impressió 3D, on hi hagi sensors, sistemes embebidos, que hi hagi un gran impacte en el sector, que quan més impacte hi hagi dins del sector, més puntuació tindrà el projecte, que hi hagi una representativitat, no tant de sector, però que hi hagi entitats col·laboradores dins del projecte, també es puntua, està molt ben puntuat, i la participació de diferents membres, és a dir, és una convocatòria a nivell estatal, i llavors si es queden en regional estarà puntuat, però també s'avalua que hi hagin empreses de diferents comunitats autònomes que hi puguin participar. Aquí us volíem explicar una mica dos projectes que tenim de la convocatòria del març. Una, com veieu, són consorcis grans, són consorcis amb una estratègia transversal. Aquí tenim Grup Carinsa, que són Fanaromes, Sintel, que es dedica en el món de kits, TEP, que també és una empresa del clúster, Abacus, crec que no cal ni presentar-la, el clúster Kits i nosaltres. Doncs, la idea d'aquest projecte era posar un aroma a les mascaretes per tal que els nens trobin atractiva el tema de posar-se la mascareta, no? I llavors, el que us comentava, projectes on hi ha col·laboració de diferents sectors i diferents clústers, doncs, i que la temàtica sigui encarada a l'entorn industrial de fabricació i de indústria 4.0, doncs és més ben puntuat, no? L'altre projecte que també ens van donar a principis d'any és el de Smart and Sparkling, que aquí també el consorci i anem dos clústers del sector vitivinícola i nosaltres. Tai, que està aquí, que segurament explicaria millor el projecte, però bueno, així, en forma de resum, és un projecte que el que s'està intentant és modernitzar les màquines de Vallformosa per millorar la fabricació del vi i el cava dins d'aquella empresa, no? Llavors, són això, són projectes que quants més involucrats, millor puntuació té, i que en col·laboració és el que s'està tendint en la majoria d'ajuts i projectes que almenys des dels clústers se'ns estan avaluant millor. Comentar-vos també que a finals abans d'estiu us vam presentar l'oficina de projectes, que és un lloc on volem impulsar tot tipus de projectes. Com sabem que vindran o noves convocatòries o convocatòries que, com explicava el Carles i el Xavier, que s'ha d'estar atent perquè a vegades en 15 dies ja no tenim l'ajut, no? Doncs poder estar al dia i estar al radar de tot el que passa en temes d'innovació, en temes de projectes, i llavors que des del clúster, pues, ajudar, pues, a traccionar tot el tema d'innovació i de
i de la millora competitiva, sobretot, i si podem anar a mirar tipologies d'ajuts i us podem ajudar amb tot el que sigui, doncs, aquí estarem, no? I simplement aquí informar-vos això, doncs, és important que ens aneu explicant què és el que esteu fent, sobretot en temes d'innovació, no? Per veure si pot tenir cabuda o no aquests projectes dins d'alguna convocatòria, veure si des del clúster tenim partners o coneixem d'algú que us pugui ajudar a fer aquesta innovació o idea, i després si es pot anar a convocatòries o podem crear consorcis per tirar endavant els projectes, doncs estem aquí per poder-ho fer. I res més per part meva. Ens queden 5 minutets que si voleu, podeu fer servir el chat o podeu fer servir el micròfon i fer les preguntes que tingueu. I gràcies a tots per estar aquí també. No sé si algú té algun dubte que hagi sorgit o que vulgui preguntar sobre algun ajut o tingui algun projecte que el vulgui presentar aquí. No sé si és que... Hola, Mira. Bones. Una consulta. He vist ara la part aquesta de l'AEI, tema d'organització, que hi havia subvencions de fins a un 50%. No sé si pots explicar una mica més en detall quins criteris o quins tipus de projectes podrien entrar aquí, o bueno, no ho sé. A veure, quin criteri cal seguir, diguem, per arribar a aquest 50% de subvenció i tot això? El 50 o el 70% depèn bàsicament que siguis una pime o siguis una gran empresa o una empresa petita. I depenent de si el projecte és més això, una prova pilot, o estàs fent un estudi sobre un projecte que vols fer. Llavors, depenent de la tipologia d'empresa que siguis i en quin moment estigui el projecte, doncs tindrà una intensitat o una altra. Vale. Uh-huh. Vale, perfecte. Merci. A tu. Alguna pregunta més o al Xavi o al Carles que s'us hagi... Sí. Jo us volia fer un comentari que volia dir abans però no m'han recordat, i és que crec que és important que estigueu particularment atents quan es publiqui el PERTE agroalimentari. L'altre dia vaig estar en una ponència amb gent del Ministeri d'Indústria, del Miteco, i parlaven que dins del PERTE agroalimentari, encara no està definit, pot ser que trigui... Parlen de primer trimestre, no sé exactament quan serà, però serà obligatori que dins de cada projecte hi hagi una part de fabricació de productes d'indústria agroalimentària, lògic, conservació de productes pel seu manteniment en condicions òptimes, això us pot interessar molt, i envasat de productes per la seva adequada distribució. És a dir, crec que el PERTE agroalimentari serà obligatori que tots els projectes tinguin una part molt orientada a la conservació, envasat, etcètera, etcètera. Llavors, sí que crec que és una cosa que heu de seguir molt a prop quan es publiqui, i crec que també els PERTEs, el que sí que ja se sap també, és que serà obligatori en consorcis, i serà obligatori la participació d'un determinat percentatge de pimes. Llavors, aquí pot ser molt, molt important la feina d'apropar aquestes empreses als consorcis que s'estiguin formant per intentar beneficiar-se d'això o participar de projectes i de coses més grans. Només era apuntar, m'ho havia deixat abans. Doncs gràcies, Xavier. Des del clúster m'està bé saber-ho també, que està atent també nosaltres, i si veiem d'interès que sigui pels associats, doncs també difondre-ho des del clúster, perquè és això, que a vegades les ajudes les veiem passar però no sabem arribar-hi perquè o anem tard o no sabem com arribar-hi, no tenim els recursos per fer-ho, no? Per tant, el clúster, doncs, intentarem acostar-ho el màxim possible. Això. Així que gràcies per aquest comentari que per nosaltres és també d'interès. No sé si
No sé si tenim algú més que vulgui fer... Mireia, han fet el una xat, pregunta. Al sí. Xat, no? M'han fet una pregunta. Vale, el Quim, consorcis que s'han d'entendre d'empreses nacionals o poden ser de la UE? Els consorcis, Quim, de les AEIs han de ser empreses espanyoles, que tinguin CIF espanyol. Sí. Els projectes de la Unió Europea encara nosaltres no. Hem entrat en algun com a clúster, però no hem anat com a consorci d'empreses. Però bueno, també és una cosa que també s'hauria de mirar. Però com explicava el Xavier, al final els fons van directament a Espanya, no? Vull dir que sí que hi haurà fons europeus a nivell d'Europa, però vull dir que a Espanya ens en portem un bon grapat d'aquests fons Next Generation. Sí. Doncs, no sé si tenim alguna pregunta més. Hem arribat a les 11:00. Crec que hem sigut bastant rigorosos amb el temps. En qualsevol cas, si aquí sou vergonyosos i no voleu parlar o no teniu, o el xat tampoc, o esteu enfeinats, feu-nos un correu, qualsevol cosa que tingueu, alguna informació que necessiteu al clúster. Intentem ajudar-vos amb tot el que puguem. Dir-vos que això, en breus, molt breus, sortiran aquests ajuts i si teniu projectes, estem encantats de saludar, de saludar-vos, de conversar amb vosaltres, entendre el projecte i veure si té cabuda dins d'aquesta convocatòria. Així que moltes gràcies tant als ponents com als que heu assistit a la jornada i ens veiem aviat. Gràcies a tots. Gràcies. Moltes gràcies.